Amb aquesta assignatura, l'Ajuntament de Viladecans i Foment de l'Habitatge Social de Càritas han formalitzat un conveni que permetrà posar en marxa 10 habitatges en règim de lloguer social temporal. La borsa de lloguer social pretén lluitar contra l'exclusió i garantir el dret a l'habitatge entre aquelles persones amb ingressos més baixos i una vulnerabilitat social més gran. Aquestes famílies surten beneficiades en el sentit que se'ls proporciona una vivenda de lloguer a un preu assequible perquè tant l'Agència de l'Habitatge de Catalunya com la Fundació Foment de l'Habitatge posen de la seva part tant per pagar el preu total del lloguer com també per fer un seguiment social perquè aquesta sigui una, una situació transitòria. Actualment, quatre famílies resideixen ja en una d'aquestes llars. Tot aquell que vulgui més informació pot adreçar-se a l'oficina local d'habitatge de Viladecans.